Perquè tot el que hem vist fins ara es pugui executar correctament, hem de tenir en compte els elements imprescindibles. En resum, són una connexió a la xarxa, un ordinador o tauleta a la sala i les contrasenyes corresponents, perifèrics per reproduir material audiovisual, micròfons, monitor per la videoconferència, pantalla de protecció per a la intimitat de les víctimes o testimonis que ho demanin, expedient judicial, peça de convicció si n'hi ha, relació d'actes programats i documentació identificativa de les persones participants en l'acte.